La majoria absoluta de roquetes aconseguida per Esquerra Republicana en aquestes eleccions ha estat l'única que s'ha guanyat respecte ara fa 4 anys a les Terres de l'Ebre. La formació encapçalada per Ivan García Magí va aconseguir 7 dels 13 regidors a l'Ajuntament. Satisfets pels resultats, asseguren que continuaran parlant amb l'oposició per arribar a consensos. Molt contents, després de 16 anys al govern, hem aconseguit per primera vegada la majoria, una majoria que 2 vegades havíem estat a les portes, el grup d'Esquerra, i aquesta vegada ha sigut possible. Volem seguir com està ara, esperem tindre l'oposició al costat per a poder parlar amb ells en tot moment i estem oberts a parlar. Crec que tots hauríem d'estar, tots per treballar, per millorar Roquetes, i seguirem parlant en tots els grups com han fet fins ara. Però a les Terres de l'Ebre la tònica durant aquestes eleccions ha estat la pèrdua de diverses majories absolutes. Concretament, n'hi ha 8 menys que durant el darrer mandat. Per comarques, el Baix Ebre, Esquerra Republicana de l'Ametlla de Mar no ha aconseguit revalidar la majoria i ha empatat en nombre de regidors amb Junts. Jordi Gasani haurà de buscar suports per poder governar. A Camarles, on els socialistes van ser els vencedors, també caldrà buscar pactes. La candidatura de Progrés va obtindre 5 regidors, Junts 4 i Esquerra 2. La majoria en són 6. A la comarca del Montsià, fins a 5 partits no han arribat a la majoria absoluta. A la Ràpita, fins i tot, hi ha hagut un canvi de color i Progrés per la Ràpita PSC haurà de buscar suports. El candidat de la coalició, Javier Reverté, ja ha dit que mantindrà converses amb totes les formacions, menys amb Esquerra. A Ulldecona, els socialistes han perdut la majoria, però sembla que un pacte de tota l'oposició seria inviable i que continuarà governant Núria Ventura amb molta probabilitat. A Sant Jaume d'Enveja, però, Joan Castor Gonell del PSC podria acabar a l'oposició si la resta de grups arriben a un pacte. El segon partit, amb 4 regidors, va ser Junts per Sant Jaume. A la Sénia també hi ha hagut un canvi de color en guanyar Esquerra Republicana amb Victòria Almuní al capdavant. Aquí també caldrà arribar a pactes per governar, ja que han quedat empatats en nombre de regidors amb la segona força, Futur per la Sénia. Situació complicada també a Santa Bàrbara, amb un escenari molt fragmentat, amb un triple empat a 3 regidors, Junts per Santa Bàrbara, l'agrupació d'electors per Santa Bàrbara i Esquerra Republicana. El guanyador dels comicis, Antonio Llés, encara no ha encetat les converses, però ha assegurat que parlarà amb totes les formacions. Pel que fa a la Ribera d'Ebre, la seva capital, Móra d'Ebre, Junts no ha aconseguit revalidar la majoria, però un pacte de tota l'oposició, on hi ha 5 formacions, és pràcticament inviable. Pel que fa a Móra la Nova, tot fa pensar que els republicans podran tornar a governar, tot i perdre la majoria. La sorpresa va saltar durant la nit de diumenge a Tivissa, on va guanyar Construint Tivissa, formació lligada a Ara Pacte Local, i tot fa pensar que Joan Cedó podria ser l'alcalde. A Ascó, la formació Pertú ha tornat a guanyar les eleccions, però continuarà necessitant pactes per governar. Antonio Suárez, de Més Ribarroja, no ha aconseguit revalidar la majoria i s'ha quedat només a 10 vots del 5è regidor. Cas especial el de Rasquera, on van empatar a vots les candidatures de Junts i de Solidaritat per la Independència. Un sorteig va donar un regidor més a Junts. Aquí també caldran pactes, com en l'últim mandat. A la capital de la Terra Alta, Gandesa, Carles Luz tampoc ha arribat als 6 regidors, tot i que és improbable un pacte per fer fora Junts del consistori. A la resta de comarca també s'haurà d'arribar pactes a Corbera d'Ebre i al Pení de Brai, on Movem està la primera força. Tampoc ha arribat a la majoria l'actual alcalde de Bot, Lluís Agut, que en aquestes eleccions ha sumat els vots per al PSC. Agut ha empatat en nombre de regidors amb Som Bot Movem i Junts manté un regidor al consistori.